L'objecte de la present sessió és procedir a la constitució del nou Ajuntament de la Sénia a la vista dels resultats electorals que es van produir el passat dia 24 de maig del 2015. El procediment de constitució de l'Ajuntament, de conformitat amb el que es disposa la legislació vigent, implica la realització dels següents actes o operacions. Primer, la constitució de la mesa d'edat, d'acord amb l'article 37.2 del Reglament d'Organització i Funcionament i Règim Jurídic i l'article 195 de la Llei Electoral. El segon és la comprovació de credencials dels regidors i regidores electes. El tercer és la promesa o jurament dels regidors i regidores i declaració de constitució de la corporació. El quart és l'elecció d'alcalde o alcaldessa en la forma que assenyala l'article 196 de la Llei Electoral. El cinquè és la promesa o jurament de l'alcalde o alcaldessa i presa de possessió del nou càrrec, i el sisè és l'acte de cloenda de sessió. Tot seguit, revisat la documentació que tenim, el regidor electe de més edat és el senyor Juan Miguel Tíscar i el més jove és el senyor David Capitán Cano. Se demana al senyor Tíscar i al senyor Cano si poden passar i seure al seu lloc. Muy buenos días a todas y a todos. Declaro abierta la sesión para la constitución del Ayuntamiento de la Sénia. Tot seguit anirem cridant els per ordre alfabètic, si hi ha algun fallo d'ordre alfabètic que ha sigut d'última hora, els regidors electes. En primer lloc, el senyor Fernando Bel Vidal. Isa Castell Solà. Ferran Ferrer Rodríguez. Àlex Gargallo Guimerà. Alma Jimeno Blas. Joan Moixer Reverter. El senyor Eduard Robert Òdena. Cruz Sabater, Zaragoza. Javier Sabater, Sabater. José Antonio Tíscar Mata. I Elena Tobías Bellés.
continuación vamos a proceder a las promesas o a los juramentos de los cargos. Señor secretario, cuando quiera proceda. Se seguirá el mateix ordre alfabètic. Senyor Fernando Bel Vidal, jureu o prometeu per la vostra consciència i o no complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de la Sénia amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, prometo per imperatiu legal i, a més, per expressió democràtica de la voluntat ciutadana, anuncio que resto a la disposició del nou Parlament, del president i del govern de la Generalitat de Catalunya que sorgeixi de les eleccions del 27 de setembre del 2015 per exercir l'autodeterminació del nostre poble i proclamar, juntament amb totes les institucions, l'estat català lliure i sobirà. Senyora Isa Castell Solà. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de la Sénia amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Bon dia, sí, prometo per imperatiu legal i, a més, vull fer la següent manifestació. Per expressió democràtica de la voluntat ciutadana, anuncio que resto a disposició del nou Parlament, del president i del govern de la Generalitat de Catalunya que sorgeixin de les eleccions del 27 de setembre de 2015 per exercir l'autodeterminació del nostre poble i proclamar, juntament amb totes les nostres institucions, l'estat català lliure i sobirà. Senyor Ferran Ferrer Rodríguez, jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de la Sénia amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, prometo. Vull fer també la següent manifestació. Per expressió democràtica de la voluntat ciutadana, anuncio que resto a disposició del nou Parlament, del president i del govern de la Generalitat de Catalunya que sorgeixin de les eleccions del 27 de setembre de 2015 per exercir l'autodeterminació del nostre poble i proclamar, juntament amb totes les nostres institucions, l'estat català lliure i sobirà. Senyor Àlex Gargallo Guimera, jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de la Sénia amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, prometo, per imperatiu legal. Senyora Alma Jimeno Blas, jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de la Sénia amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, prometo per imperatiu legal. I, a més, vull fer la següent manifestació. Per expressió democràtica de la voluntat ciutadana, anuncio que resto a la disposició del nou Parlament, del president i del govern de la Generalitat de Catalunya perquè sorgeixin de les eleccions del 27 de setembre del 2015 per exercir l'autodeterminació del nostre poble i proclamar, juntament amb totes les nostres institucions, l'estat català lliure i sobirà. Senyor Joan Moisès Reverter, jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de la Sénia amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, prometo per imperatiu legal. Senyor Eduard Robert Òdena, jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de la Sénia amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya?
Sí, prometo, però també prometo estar al costat del poble de Catalunya en la seva decisió a l'hora d'afrontar el seu futur, ja que estic convençut que és el legítim sobirà del seu destí. Senyora Cruz Sabater Zaragoza, jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de la Sénia amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, juro per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de la Sénia amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. Senyor Javier Sabater Sabater, jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de la Sénia amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, juro. Senyor José Antonio Tiscar Mata, jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de la Sénia amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, prometo per imperatiu legal. I també voldria afegir que en el més absolut convenciment de que en el següent gest porto a aquest plenari la voluntat de totes i cadascuna de les persones que han donat suport a la candidatura de Junts per la Sénia, Esquerra Republicana de Catalunya, i manifesto que per expressió democràtica de la voluntat ciutadana anuncio que resto a la disposició del nou Parlament, del president i del Govern de la Generalitat de Catalunya que sorgeixi de les eleccions del 27 de setembre de 2015 per exercir l'autodeterminació del nostre poble i proclamar juntament amb totes les nostres institucions l'Estat català lliure i sobirà. Senyora Elena Tobias Bellés, jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de la Sénia amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? El senyor David Capitán, seguidament, perdó, farà el jurament o la promesa als membres de la mesa. En primer lloc, el senyor David Capitán. Jureu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de la Sénia amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, prometo per imperatiu legal. Finalment, el senyor president de la mesa d'edat. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de la Sénia amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, prometo por mi conciencia y por mi honor cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal del Ayuntamiento de la Sénia con lealtad al rey y guardar y hacer guardar la Constitución y el Estatuto de Autonomía de Cataluña. Una vez que todos los concejales ya del Ayuntamiento de la Sénia han prometido sus cargos o jurado, declaro constituida la corporación. A continuación, vamos a proceder, señoras y señores concejales, a la elección del alcalde. Senyor secretari. Bé, la elecció d'alcalde s'ha de procedir de conformitat amb l'article 196 de la Llei Orgànica de Règim General. Senyor presidente, debe preguntar los miembros.
Bien, de conformidad con el artículo 196, quiero preguntar ahora cuáles son los concejales que quieren presentarse como cabezas de lista en las pasadas elecciones para alcalde de la Senia. Señor Joan Moisés Reverté, cabeza de lista de Futur La Senia Entesa. Sí, nos presentamos. Señora Cruz Sabaté Zaragoza, cabeza de lista del Partido Popular de Cataluña. Señor Eduard Robert Òdena, cabeza de lista de Convergencia y Unión. Sí. Señor José Antonio Tiscar Mata, cabeza de lista de Junts per la Sénia Esquerra Republicana de Cataluña, Acor Municipal, Junts Esquerra Republicana AM. Sí. Y yo mismo, Juan Miguel Tizcar Gómez, cabeza de lista por el Partido de los Socialistas de Cataluña, candidatura de Progrés. Sí, pero con la salvedad de que me abstendré. Quiero recordar a los concejales que todos tienen en la carpeta una hoja donde están puestos los nombres de los cabezas de lista para votar. Entonces, pues, deben de tachar a la persona que ustedes elijan. En caso de que no se ponga ninguna cruz a ninguno de los candidatos, se considerará voto en blanco. Si disposen ja de la votació, procediríem a introduir les sobres dins les urnes. Cridarem per ordre alfabètic els regidors i la senyora Míriam Muñoz passaria davant. Senyor Fernando Bel Vidal. Senyora Isa Castell Solà. Senyor Ferran Ferrer Rodríguez. Senyor Àlex Gargallo Guimerà. Senyora Alma Jimeno Blas. Senyor Joan Moisés Reverté. Senyor Eduard Robert Òdena. Senyora Cruz Sabaté Zaragoza. Senyor Javier Sabaté Sabaté. Senyor José Antonio Tiscar Mata. Senyora Elena Tobias Bellés. De la mesa d'edat, per ordre, el senyor David Capitán Cano. I finalment, el senyor Juan Miguel Tiscar Gómez, president. El recuento de los votos
para la elección de alcalde o alcaldesa de la Comunidad Autónoma. Señor vocal. Señor Joan Moisés Reverté, de Futur La Serie. En blanco. Señor Joan Moisés Reverté, de Futur La Serie. Señor José Antonio Tíscar Mata. En blanco. En blanco. Señor Eduard Robert Odena. Señor Joan Moisés Reverté. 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 ¿Está? Sí. Bien. Pues, visto el recuento, un voto, el señor Eduard Robert Odena. Un voto, el señor José Antonio Tíscar Mata. Uno. Dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete, ocho. Ocho votos el señor Joan Moisés Reverté y tres votos en blanco. Por lo tanto, queda elegido alcalde de La Senia el señor Joan Moisés Reverté. Queda proclamado alcalde de La Senia el señor Joan Moisés Reverté y ahora tendría que pasar a tomar el juramento de posición de la alcaldía. Señor secretario, tome el juramento.
o promesa. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec d'alcalde de la Sénia amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, prometo per imperatiu legal. Muy bien, pues alcalde, sí, sí, sí. Enhorabuena. Bon dia a tothom, que si no, no fem massa protocolari i a vegades no ens oblidem de les formes. Bé, a continuació em posarem les insígnies d'or als regidors i regidores que formen part del consistori de la Sénia per primera vegada. Per ordre és el senyor... Ho llegeixo jo, sí? El senyor David Capitán Cano. Si fem entrega ja se'l posarà ell, perquè això de fer forats a la... Vale. El senyor Àlex Gargallo Guimerà. La senyora Elena Tobillas Bellés. Epa. El senyor Fernando Bel Vidal. La senyora Alma Jimeno Blas. I finalment el senyor Ferran Ferrer Rodríguez. Ja arribem a la part final, en l'apartat cert, que és l'acte de cloenda de la sessió, i en aquest cas oferirem als diferents portaveus de cadascun dels partits poder dirigir-se en este plenari amb les seues paraules. Començarem pel senyor Juan Miguel Tíscar Gómez, del PSC. Allà. Gracias, señor alcalde. Mi felicitación por el cargo que hoy ostenta, que espero que sea fructífero para el pueblo de la Sénia. En primer lugar, quiero agradecer a los hombres y mujeres que el día 24 votaron al Partido Socialista y que con su voto dieron representación al Partido Socialista durante 10 legislaturas al Ayuntamiento de la Sénia. Quiero felicitar también a las seniencas y a los seniens por la campaña electoral y por su comportamiento en la campaña electoral. Yo creo que la campaña electoral que hemos hecho o que se ha hecho o que las vecinas y vecinos de la Sénia han hecho suya ha sido ejemplar.
Yo creo que quienes recordamos por los años que hemos llevado en el ayuntamiento campañas anteriores, veíamos que había otro estilo y otra forma de hacer las cosas. Hoy en día, y me quiero referir, cuando se ponían los carteles, pues había veces que se pintaba un bigote o se arrancaba el cartel. Eso en esta legislatura, o sea, en esta campaña electoral, no ha pasado. Eso quiere decir que hay madurez política y hay sensibilidad de los hombres y mujeres de la Senia. Eso creo que es de agradecer y eso demuestra que la Senia es un pueblo que cada vez entiende más y mejor la democracia y tendríamos que felicitarnos todos. También hay que felicitar a la gente de la Senia, a los hombres y mujeres de la Senia, por aquella jornada del día 24, que fue una jornada de fiesta donde la gente se pudo expresar libremente y decir lo que querían para su pueblo. Y eso va a la felicitación del Partido Socialista, porque creo que es de admirar que poco a poco vayamos asumiendo los retos de lo que es la democracia. Quiero felicitar a todos los grupos políticos con representación en el Ayuntamiento, pero sobre todo a Futur La Senia Entesa por la mayoría. Ha sido el primer partido que en estos años casi ya de 40 años, o sea, cuando empecemos esta legislatura, cuando acabemos esta legislatura, habrán sido 40 años de ayuntamientos democráticos y es el primer partido que obtiene la mayoría absoluta. Mi felicitación y la del Partido Socialista a ustedes. Hoy empezamos la décima legislatura. Y en la décima legislatura desde la recuperación de la democracia. Permítanme que tenga un recuerdo para todos los alcaldes y concejales de todos los colores políticos que nos han precedido. Aquellas personas que desde la primera legislatura, muchas veces sin recursos económicos, pero con ilusión, con imaginación, esfuerzo y trabajo, legislatura tras legislatura, han trabajado para mejorar las infraestructuras de la Senia, la calidad de sus habitantes y creo que hicieron un trabajo digno durante todas estas 9 legislaturas. Pero déjenme que tenga un recuerdo para aquellos concejales que algunos fueron compañeros míos, otros compañeros de partido y otros que conocíamos de vivir aquí en el pueblo y de conocernos del día a día, que hoy ya no están con nosotros, que defendieron el pueblo como nadie. Y vaya mi recuerdo para Josep Arnau, para Ángel García Lejabarrieta, para Josep Martí, para Josep Cid, para María Sanz, para Rafael Almuni, Joan Vicent Comós, y últimamente Joaquín Galeá. Hace poco que nos dejaron, bueno, poco, algunos hace poco y otros pues en el tiempo nos han ido dejando. Mi recuerdo, mi reconocimiento para todos ellos y para todos los demás por el trabajo que realizaron. No hace muchos días tuvimos una reunión con Futur La Senia. Y ahí hablábamos pues de las cosas que importan al ayuntamiento. O sea, fue una primera toma de contacto y una primera toma de para poder hablar de cómo vemos el pueblo. Comentamos cómo habían ido la campaña electoral, los debates que habíamos tenido, las cosas que proponíamos unos, las cosas que proponían otros. Y bueno, pues se nos decía que si podíamos coger algún cargo de órgano unipersonal. Yo le agradecí a la hora, señor alcalde, la amabilidad que tenía en ofrecernos, pero yo también le dije que nosotros queremos estar donde la gente de la Senia en las urnas nos ha colocado, que es en la oposición. Nosotros vamos a hacer una oposición de control de los órganos del gobierno, o sea, es lo que le toca a la oposición controlar. Pero vamos a hacer una oposición con lealtad política. También le decía que la lealtad política es mirarnos cara a cara. Yo no se preocupe nadie de los que formen parte del equipo de gobierno ni de los que estemos en la oposición, que yo
tendré siempre la mirada clara hacia ellos, no esconderé absolutamente nada de lo que yo piense y se los diré claramente en las posibles reuniones que podamos tener y que espero que tengamos durante esta legislatura. Para eso quiero también que tengamos un compromiso programático. El compromiso programático, yo supongo que el partido de Futur La Senia Entesa intentarán de llevar a cabo su programa electoral hasta las últimas consecuencias. También espero que los programas de los demás grupos políticos los tengan en cuenta. Todos queremos lo mejor para La Senia. Y cuando plasmábamos en los programas electorales nuestras inquietudes y nuestras mejoras para el pueblo de La Senia, estoy convencido de que el grupo de gobierno y todos los partidos políticos que formamos hoy el consistorio veremos en cada programa electoral veremos cosas que se pueden aplicar, que se pueden debatir y que quizás se pueden llevar a la práctica para mejoras y para que el pueblo de La Senia siga funcionando y siga mejorando día a día. Vamos a querer y exigiremos, eso sí, transparencia. Toda la transparencia que tiene que haber en un ayuntamiento. O sea, la ley de transparencia hay que aplicarla. Quizá no se puede aplicar tal como dice exactamente la ley, pero sí que vamos a exigir y vamos a trabajar en este ayuntamiento para que la información económica, la información institucional, el urbanismo, la información de las personas y el empleo y la información sobre el medio ambiente sean el día a día del trabajo mío como oposición. Saben que una de las cosas que tenemos y hemos dicho todos durante esta legislatura, perdón, durante estos días de campaña, ha sido el tema de servicios sociales. Todos sabemos los problemas que tenemos en La Senia. Todos sabemos el problema que las vecinas y vecinos, no todos, pero algunos desgraciadamente, están pasando. Sabemos que el número de parados que tenemos, tendremos que luchar y trabajar todos para que esto se pueda solucionar. Las personas que tienen problemas para comer, que ya lo comentábamos también en los debates que teníamos, los problemas que tienen para comer, los problemas que tienen de salud, los problemas que tienen de medicinas, los problemas que tienen absolutamente de todo, los niños que tienen problemas de comida diaria, los niños que tienen problemas de calefacción, todo eso creo que tenemos que solucionarlos y nosotros, el Partido Socialista, estaremos ahí para trabajar y para que esto sea una realidad. Señor alcalde, y acabo, señoras y señores regidores, los hombres y mujeres de La Senia esperan que sea una buena legislatura. Y porque ellos se lo merecen, espero que todas y todos nos esforcemos para conseguirlo. Buen trabajo a todos. Moltes gràcies, Juan Miguel Tiscar. Ara el següent torn és per José Antonio Tiscar Matar, de Junts per Esquerra Republicana. Ara, gràcies. Senienques, exregidors, exregidores, exalcaldes, exalcaldessa, companys, companyes, membres del nou consistori, públic en general, molt bon dia a tothom. En primer lloc, voldria aprofitar aquest ple per donar les gràcies en nom de l'equip de Junts per La Senia Esquerra Republicana de Catalunya i en el meu propi a totes les persones que han depositat la seva confiança oferint-nos el seu vot el passat 24 de maig. També des d'aquí vull fer arribar el meu agraïment a totes les persones que tant han col·laborat amb el nostre grup
en l'ara ja finalitzada legislatura. I com no, expressa també el meu reconeixement i gratitud als meus companys i companyes de llista per la seva implicació i treball en la passada campanya electoral. En segon lloc, vull felicitar el grup que més suport ha obtingut de la nostra població, Futur per la Sénia. Enhorabona al nou alcalde i enhorabona a tots els regidors i regidores que amb els que compartiré aquesta nova legislatura. Encetem un camí de 4 anys en el que esperem que els problemes de la Sénia siguin resolts i els anhels dels ciutadans del nostre poble puguin ser una realitat. La majoria de veïns de la Sénia han volgut que el grup de Futur per la Sénia sigui el govern. I, per tant, els principals responsables de l'avanç o no del nostre poble. Vostès tenen la majoria suficient per poder desenvolupar i executar tot el seu programa electoral i les seves promeses. I nosaltres, els grups de l'oposició, tenim el deure de vigilar que així sigui i denunciar tot allò que creguem que no és adequat, que vulnera o no beneficia els interessos de la nostra població. Els vull recordar que en l'anterior legislatura, en la que van governar bona part en minoria, la resta de grups, els de l'oposició, vam anteposar l'estabilitat al partidisme particular de cada grup. Els van deixar treballar segons vostès van creure millor. I tot i així, al nostre parer, el resultat per al poble de la Sénia no s'ha semblat en gaire al que ens podríem esperar després de les primeres declaracions d'intencions del grup que encapçalava el govern de l'Ajuntament. Li recordo, tal dia com avui, fa 4 anys, en la seva declaració d'interessos del cap de llista del seu grup, va dir que calia reinventar l'economia i hi haurien noves expectatives, que caldrien noves fonts d'ingressos que generessin benestar i ocupació a les persones que viuen i treballen al nostre municipi, que treballarien per la recuperació de les conselleries participatives, per més eficiència en la gestió municipal, per la diversificació econòmica, per treure el màxim rendiment de l'important patrimoni natural dels ports, per desenvolupar el sector turístic, per millorar la qualitat de vida i el servei als ciutadans, que incrementarien la seguretat ciutadana al municipi i al nostre terme, entre altres coses. Esperem que el seu discurs d'investidura com a nou alcalde sigui tan esperançador o més que el que va pronunciar en aquesta mateixa sala l'anterior cap de llista del seu grup, però que en acabar el camí que ens espera d'aquests següents 4 anys, puguem dir que alguna o moltes coses s'hi han aconseguit. En paraules de Miquel Martí i Pol diríem que tot està per fer i tot és possible. Si en alguna cosa els podem ajudar, aquí ens tindran. Si més no, aquí estarem per recordar-los que encara tenen promeses pendents amb el poble de la Sénia. El grup de Junts per la Sénia, Esquerra Republicana, continuarà fent-nos arribar propostes per millorar les expectatives de la nostra població. De vostès dependrà acceptar-les o no, com ja van fer també en l'anterior legislatura. Continuarem treballant no solament per a les persones que ens han votat, sinó per tots i totes les persones de la Sénia, que cada dia s'alça posant el millor de cada un per aconseguir que en acabar la jornada hagi estat profitosa per a ells mateixos i per a la gent que els envolta i en qui hi conviu. Els desitgem la millor de les sorts. Visca la Sénia. Moltes gràcies, senyor José Antonio Tíscar. El següent a parlar serà el senyor Eduard Robert Òdena, de Convergència i Unió. Bon dia a tothom, benvinguts i gràcies per assistir a l'acte d'avui. Crec que és dels plens, probablement amb més assistència, però també més emotiu per
tota la gent que avui per primera vegada doncs, sou regidors. I òbviament, a motiu, i alhora doncs, des de la nostra part, felicitació amb la persona que correspon l'alcaldia avui i en aquest acte. Dit això, crec que avui és un dia de gratitud també. Gratitud, crec que els dos partits que hem parlat abans ho han fet, nosaltres també ho farem, gratitud a tota la gent que ens va donar recolzament a les eleccions, que ens van donar recolzament a una manera de pensar, a un programa. Diuen que els programes s'assemblaven, jo sempre he cregut que no s'assemblen, probablement s'assemblen amb el diagnòstic, amb la solució probablement no s'assemblen molt uns amb els altres. També hem d'agrair, i crec que és d'agrair a tot l'equip de Convergència i Unió que va treballar per intentar aconseguir els millors resultats possibles. A tots i cada un d'ells i d'elles van treballar amb la cara ben alta, després de veure els resultats també van seguir treballant per el que ells creien que és el seu poble i per la seva gent. S'ha d'agrair també, per la meva part, a les dues persones que la legislatura de que va acabar o acaba d'acabar i comença una altra, em van acompanyar, tant a la Noèlia com a l'Agustina, crec que van fer un treball molt bo. S'ha d'agrair la seva dedicació per al seu poble durant aquests 4 anys que van estar. Van voler fer-ho diferent durant els 2 anys que van estar al govern. Van voler fer una oposició diferent conjuntament amb mi, pensant sempre i absolutament sempre el millor de tot el nostre poble i el millor per als nostres veïns i veïnes. Però després dels agraïments, com he dit abans, aquest acte és el d'inici d'una nova legislatura. Ja he dit, i torno a felicitar a l'alcalde que tindrem durant aquests 4 anys. Crec, i estic convençut d'això, que el poble va parlar clar i bastant alt. Va cap a parlar i va dir que un partit, tot un partit, tingui tot el poder d'un poble. I el resto de grups van opinar que teníem que estar a l'oposició. El poble, la poble de la Sénia, va decidir ser conservador i seguir amb les polítiques de sempre. No ha volgut quelcom de diferent, ha volgut seguir amb les polítiques de sempre i, per tant, va decidir ser el màxim conservador possible. El poble ha dit que vol que es governi amb un sol projecte. N'hi ha altres, n'hi ha més projectes, del qual crec que haurien també d'escoltar i de mirar, però el poble ha dit que vol un sol projecte. Vostès van guanyar i ara els hi tocarà parlar sense excuses del que van prometre en el seu programa. Ja no valdrà allò de dir és que no em deixen els de l'oposició, és que no em deixen perquè jo tinc un acord de govern amb uns altres partits polítics. No, no, no. Ara tindran tot el poder perquè el poble així ens ho va dir, però també tota la seva obligació de complir absolutament tot el que posa el seu programa. I els ho demano que ho facin èticament. I dic això èticament per dos conceptes. Una, per una cosa, un gest que van fer vostès i que sempre m'ha fet gràcia que molta gent ho ha fet, que és signar un codi ètic. Jo creia, i d'així ens estic convençut i segueixo creient, que ètic hem de ser sempre. Quan signo un codi ètic és que probablement es diu que abans no hi ha estat ètic. Però tot i així, deixi'm que un els recomani aquest llibre, La revolució ètica, del qual crec que és molt recomanable, però en conjunt, anava a dir jo me l'he llegit i òbviament crec que va ser molt positiu. I al final del llibre acaba dient el que jo he intentat dir-los. I deixi'm que li llegeixi els últims 2 paràgrafs. I fica, en definitiva, l'ètica és un moviment del cor, una obertura cap als altres que veritablement enforteix les societats i causa bé
tant a l'altre com a un mateix. Però l'arrel de l'experiència ètica és un enigma, un misteri que escapa a la raó instrumental, que no es pot encabir dins de la lògica mercantil. Actuar èticament és una exigència, és la resposta a una crida interior, no és un moviment que es faci per retirar-se bé, per sentir-se bé amb un mateix, ni una estratègia inconscient per dissoldre l'ombra de la culpa o per tenir bona consciència. Les persones bones mai no tenen la consciència de tot tranquil·la, mai no se senten prou bones, perquè sempre experimenten l'anhel de donar-se més i millor als altres. Dit això, i dit que abans el poble ens va posar a l'oposició als altres grups polítics, i així ens ho entomem, i així ens treballarem. Nosaltres, per la nostra part, estarem vigilants i expectants de lo que facin i de que compleixin els seus compromisos, però també estarem, com hem estat, per aportar tot lo bo i millor que tenim del nostre programa, perquè creiem que és lo positiu i és bo per la nostra gent i per al nostre poble. Jo, per la meva part, esperem, que torno a dir i ho he dit abans, que agafin part de les propostes que als altres grups els hi podem donar, perquè el poble, els seniencs i les senienques, crec que es mereixen poder sortir d'on estem i, per tant, es mereixen un poble molt millor. Moltes gràcies i visca la Sénia. Moltes gràcies, senyor Robert. La següent formació és Cruz Sabater Saragossa, del Partit Popular. Moltes gràcies, senyor alcalde. Felicitats una altra vegada a vostè i a tot l'equip de govern que l'acompanya. Bon dia també a totes les persones que han vingut avui a veure l'acte de constitució del nou Ajuntament. Primer que res, jo volia reconèixer la qualitat democràtica del nostre poble, que, com ja s'ha dit en esta taula, ha donat mostra, no ara només, sinó ja en anteriors ocasions, d'un respecte total per lo que fa a la campanya electoral i als resultats de les votacions, tant quan se fa a nivell municipal com en els altres àmbits. Això demostra que som un poble de bona gent, que suposo que no ho dubtava ningú. També volia dir-los a tots els regidors que s'incorporen per primera vegada, que els felicito una altra vegada per estar aquí, pel seu resultat, i que els demano també que siguin molt conscients de la responsabilitat que tenen, perquè no és només el moment del dia de la votació i de celebrar els resultats obtinguts, sinó és la feina que espera, especialment als membres de l'equip de govern i, en definitiva, als 13 regidors que estem en esta taula, dia de responsabilitat en els habitants del poble de la Sénia que han fet la seva elecció i que, per tant, estem obligats a estar a l'altura de les seues expectatives. He felicitat al senyor alcalde i li volia dir també que crec que li ha tocat la loteria, i li dic molt sincerament, de tindre l'oportunitat de governar un poble com és la Sénia. Un poble que ha sigut treballador, que ho és, que ha sigut emprenedor i que continuarà sent, que té moltes coses bones i que nosaltres som els encarregats de donar-los visibilitat i de fer-ho no només a l'àmbit de la Sénia, sinó a l'àmbit de la comarca i també fora d'ella. I dir-los també que me sap mal el fet de com ha començat aquest plenari, perquè crec que han desaprofitat una oportunitat. Els he de dir també que el nostre grup, el Partit Popular, estaven disposats a votar la candidatura del senyor Joan Moisès com a alcalde de la Sénia. Els resultats són els que han sigut, tots ho sabem, un suport de 1.400 vots és un suport molt important, entenem que és la voluntat de la majoria i, per tant, nosaltres també volíem donar suport a la seva elecció com a alcalde. Però li dic que considero que és una oportunitat perduda, perquè, i també durant tota la campanya s'ha fet, inclús vostès mateixos, que presenten una candidatura que diuen que està fora de la influència de qualsevol partit polític, quan això no és així, que tots som conscients de que els seus vots obtinguts a la Sénia van al Consell Comarcal i a la Diputació de Tarragona pel grup d'iniciativa, però vostès tenen la
estratègia, suposo que ho haurem de dir així, de presentar-se com una marca blanca en la que no hi ha interessos polítics i que només se presenten per l'interès de gestionar el que és l'àmbit municipal. Pues torno a dir, els demano a tots responsabilitat, perquè gestionar l'àmbit municipal ha de partir primer que res, en la nostra opinió, pel respecte a la legalitat vigent, cosa que alguns dels regidors que han fet la seva votació a l'acceptar el nomenament sembla ser que no tenen clar. És significatiu que vostès mateixos, durant la campanya i el seu programa, que esperem que complisquen punt per punt, tal com s'ha dit aquí, no hi havia cap referència a temes com la independència, estructures de l'Estat o autodeterminació. Però, en canvi, avui sí que ho han hagut de dir. I ja, ideològicament, deixant-ho a part, que tampoc crec que no és el moment ni el lloc, penso que el que no hauríem de perdre de vista, i per això torno a dir, els demano responsabilitat, és que si el que volem és que este poble tiri endavant, que vinguin empreses i que tingui desenvolupament econòmic, el que hem de ser capaços és d'oferir-les una seguretat jurídica. I no pareix que alguns membres de l'actual equip de govern estiguin per esta labor. Vostès comprendran que el que no podem és implicar a qualsevol indústria que vingui aquí no sabent la legislació que podrà aplicar el dia següent o si tindrà que passar una frontera els treballadors que vinguin de les cases del riu o que vinguin de Sant Rafel. Me penso que tot això ho haurien de reflexionar. Per la nostra part, els demanem que el programa que van presentar a les eleccions, que creiem que era un programa molt centrat, que inclús el van fer en català i castellà, cosa que també els agraïm perquè entenem que no només a la Sénia, sinó a tota Catalunya, hi ha gent que parla i entén perfectament el català i el castellà i és una atenció de cara a ells. Els demanem que complisquen este programa i sobretot, sobretot, que governen o que intenten governar per a tots, per a aquells que els van votar i per als que no, perquè als que no els van votar les seues decisions també els afecten. Per part del nostre grup, ens posem a disposició del nou equip de govern per tot allò que de bo que puguem col·laborar. Saben que estarem al seu costat, però també saben en quines coses no ens hi trobaran. Dit tot això, només me queda desitjar-los la millor sort del món en benefici no de nosaltres, dels regidors que estem aquí, sinó de tots els habitants del poble de la Sénia. Moltes gràcies i visca la Sénia. Bé, moltes gràcies a tots els portaveus de tots els grups polítics. Ja veu que hi ha hagut alguns temes de debat que possiblement ens haurem d'assentar i parlar-ne, perquè, com ja ha dit el senyor Juan Miguel Tíscar, ja han fet una primera reunió de contacte entre els partits, intentant en les bones maneres de col·laborar, i així ho han fet. Els debats que han sigut per tal de tindre les idees clares del que és el que necessita la Sénia. Però bé, primer de tot, bon dia a tothom, membres de la mesa d'edat que han constituït, moltes gràcies, regidors, regidores, els presents i els que han sortit, alcaldes, alcaldessa Marucci, diputada, invitats i públics que avui ens acompanyeu. Primer de tot, com a grup i a títol personal, hem d'agrair la confiança que ens ha donat el poble de la Sénia i que el nostre compromís és la de treballar encara més i millor. Escoltant els agents econòmics, escoltant el ciutadà, és a dir, estan al costat de tots vosaltres tal com hem fet els últims anys. També vull agrair personalment tota la feina feta als meus companys que durant els 4 anys i que avui arriben a la seva fi m'han acompanyat. José Luis Viñas, Tere Vidal i l'alcaldessa Marucci Ballester. Una gran part dels resultats és gràcies a tots vosaltres. També deixeu-me fer un incís en el gran treball que ha dut a terme durant la campanya electoral el grup humà que forma part de Futur per la Sénia. Moltes gràcies a totes i a tots. En aquesta legislatura que avui iniciem, Futur per la Sénia ha aconseguit 8 regidors i regidores i això ens comportarà, com ja heu dit, molta més responsabilitat. Ho hem de fer bé i sols es pot fer d'una manera, de la manera que nosaltres sabem fer, treballant i escoltant a la gent. Us puc assegurar que és per mi un gran orgull i satisfacció, ui, això em sona, algo, sí, poder encapçalar aquest consistori que s'esforçarà per tirar endavant el poble. Malgrat que encara vivim èpoques difícils, diuen que sortim la crisi, però encara ho veig llunyà. Per això emplaço a totes les forces polítiques que formen part d'aquest Ajuntament que treballem plegats per allò que és estratègic per a la Sénia.
Ja sabeu que esperem la vostra participació, aportant idees i propostes que de ben segur contribuiran en el benefici del nostre poble. Vull enumerar-vos algunes de les propostes que creiem importants per a aquesta legislatura. El principal objectiu de Futur per la Sénia d'aquesta legislatura és l'ocupació i el benestar de les famílies. Per fomentar l'ocupació, ja hem treballat aquests 4 anys potenciant el que és la diversificació de l'indústria, amb la dinamització del sector del moble, promovent la iniciada ja reconversió industrial i facilitant la implantació de noves empreses d'altres sectors. També hem fomentat i ajudat els nous emprenedors i els autònoms a través dels Premis d'Emprenedoria i tenint els despatxos i tallers del Centre Internacional de Negocis. Hem de fer un passet més gran possible, recolzant el que és l'agricultura, ramaderia, el medi ambient i la gestió forestal sostenible, amb la comercialització de tots els productes que poguéssim a la marca de la Reserva de la Biosfera. És una gran oportunitat. A nivell turístic hem encara de caminar, i si podem, el més ràpid possible, en ferma, però bueno, el que és la marca turística visitalasenia.com, que engloba tot el comerç local, el comerç del moble, l'artesania, la restauració i tota l'oferta turística, aprofitant tots els valors naturals, culturals i gastronòmics del municipi. Ja hem començat a fer contactes també amb els pobles veïns, era un compromís que teníem amb el que és Rossell, el que és la Tinença, el que és Beset, per explotar tot el que és el turisme esportiu. Tot això ho fem perquè els que estem al poble puguem treballar i sobretot treballar pel nostre futur. És a dir, perquè tota la nostra joventut, que ara mateix marxa fora, tingui lloc de feina al poble. Amb aquesta línia hem de realitzar un treball intens per a recuperar el lideratge laboral i innovador de la Sénia, com per exemple buscar les màximes aliances polítiques de banda i banda del riu Sénia, econòmiques i socials, per aconseguir que l'autovia A7 pugui passar per aquí a la vora. No es val que l'autopista, que passa molt més lluny, ja ens serveixi. Continuem treballant, augmentant la transparència i participació. El codi ètic ja ha sortit aquí, l'hem firmat, i és una bandera nostra, el tenim al nostre ADN. En segon lloc, hem de continuar fent un gran esforç per part de totes les administracions. Recordo que serveis socials, benestar social, depèn de la Generalitat de Catalunya, està traspassat al nostre, per un número d'habitants, està traspassat al Consell Comarcal, i nosaltres intentem suplir tot allò que les pròpies administracions no poden. I aquí ens trobarem, i em pareix que tots hem d'anar a la mateixa línia, augmentant els serveis econòmicament el que faci falta. Com a grans obres, si tenim en compte la situació econòmica sanejada de l'Ajuntament, penseu que hem reduït el deute a la meitat, ens podem proposar projectes importants que tots portàvem al programa electoral, que són com ara el pavelló polivalent i arreglar o dignificar el que és el centre d'entitats, l'antic institut. I per acabar una vegada més, agrair el suport de la gent del nostre poble, els nostres veïns que ens han demostrat amb el seu vot que esperen molt de nosaltres i nosaltres treballarem per a recompensar-los. També vull fer esment la meva família, perquè sense el seu suport i comprensió, penseu que per a ells este gran pas és una gran decisió. Per tant, sense la seva comprensió no seria possible poder realitzar tot aquest treball promès. Ja veu que amb uns sogres, amb uns pares, estan per fora amb els crios, sense ells seria impossible. Per acabar, dues frases que resumeixen el que ens mou. La dificultat no és sinó una paraula per designar la quantitat de força que és necessària per vèncer un obstacle. I la segona frase és: no pretenguis canviar el món, però en el tros que et correspon, el nostre, la Sénia, marca la diferència. Moltes gràcies a tots i esperem que sigui una gran legislatura. Bé, crec, senyor secretari, que hem arribat al final. Fem dues paraules de cloenda. Agrair a tots la participació dels grups polítics. Us emplaço a continuar treballant com hem vingut treballant aquesta legislatura passada, aquestes reunions que hem fet ara, aquestes 3 setmanes que hem tingut. I ara recordar-los que ens hem de fer una foto baixant per les escales, ens farem una foto a baix, i tots vostès i regidors i regidores estan invitats a baix a un consistori que us hem preparat. Moltes gràcies. Aperitiu. Aperitiu. Consistori. Si volen entrar al consistori també.
Moltes gràcies.